Hola, bona nit. Estem a punt de concebir un espectacle inolvidable. Ara ve el realment que importa. Els senyors, els amos de la música tècnica, dient-ho d'alguna manera, o la música que realment està molt treballada i que m'agrada per això. Per la virtuositat. Per la virtuositat de la música i dels músics. Encara no m'ho crec, perquè no els he vist mai, però a veure què passa, no? Espero que sigui bastant inolvidable. Hem agafat una bona grada, ens hem colat pels mils i mils de persones que hi ha aquí en aquest estadi, com es diu? Palacio de los Deportes. Palacio de los Deportes de Madrid, de Madrid, Al tanto del dato, Al tanto del dato. I pues, ens hem instal·lat en aquesta supergrada aquí, que ho veiem tot davant de tothom. Tothom té asiento, nosaltres estem de peu, ens han deixat entrar una botella, perquè era de plàstic, i la portava 1,5 litros de cubata, de bosc amb taronja, per ser precisos. He triomfat com el Colacao, així no perdré el meu lloc, perquè no hauré d'anar a la barra. I, bueno, fins aquí la meva retransmissió a l'hora de les 9:25, que jo espero que a les 9:45 comenci aquest concert. Bueno, nens i nenes, la pregunta del millón. ¿Qué es un bocata de rabas de calamar? Ceba de grato, jo he sentit calamar a la romana, a l'andaluza. Calamares salteados. Calamar francès. Calamar i sencers, Les potes. Jo penso que és el rabillo del calamar, que no el vol ningú, que aquí a Madrid, com que fan Santa Pudor, es posen el rabillo. Rabas de calamar. Sí. Rabas de calamar. Sí. La raba es el calamar, el cuerpo en sí del calamar, Sí. cortado, fileteado, ¿vale? Entonces quedan como las alanderitas esas que te comes tú de calamar. ¿Pero rebozadas o sin rebotar? Pero rebozadas o sin rebotar. Y frito. Rebozado y frito. Claro. Y entonces tú en verdad las cortas y quedan como tiritas. O sea, en vez de ser el aro entero son tirillas. Son tirillas. Claro, Y y estas esas son las rabas de calamar. Las rabas de calamar. Rabas de calamar. Ens diuen, ¿de dónde sois? I nosaltres diem, de Barcelona. Ja hem sentit, ui. I ens diuen, què ens han dit? A veure, ens han dit... Ja. Yo he dit, primer he dit. Aunque seamos de Barcelona, también podemos ser buena gente. Ya dit, no? Si buena gente aquí en todos los sitios. I he contestat, hasta en Madrid, i clar, com soc una nena i m'he rigut, pues no m'han dit res, arribes a Casarada i trenca la cara. Ya. Imagínate, Hasta en Madrid nos hemos encontrado buena gente, vámonos. María, es la primitiva. Bueno, acabes d'acabar el concert, Paraules en tinc poques. Potser una. Inolvidable o inigualable. Són dos bons adjectius. Disculpen les molèsties. Pegatina. Marihuana a la cara, nois? A 8 euros al gram. Se'ns havia descuidat dir que parlem per disculpin les molèsties. O algo. T'ha fet gràcia Casanova? Sí.
Digues adeu, Cala. Adeu. I digues adeu, Marc. Adeu, adeu. Bueno, adeu, Bueno, és que imagina't tot això, imagina't tot això, Ui, no caiguis, Ja, disculpen les molèsties. Ja...